Gerard, buenas tardes. Si tuviéramos que explicar este partido a un espectador que no ha estado, la locura que ha habido en este partido, ¿cómo lo harías, Gerard? Bona tarda, Dani. Penso que ha sigut un partit, luego lo haré en espanyol, penso que ha sigut un partit molt boig, la veritat, molt boig, per part dels dos equips. Està sonant un telèfon. Molt boig, han passat coses que no són habituals a segona B, la veritat que ha tingut molt de ritme el partit i havíem treballat precisament que ells, aquestes disputes al llarg i les carreres d'Adrià, de Ramon, d'Otín si jugava, no ho hem fet bé, la veritat, no podem anar al descans, un equip tan sòlid com el nostre, que ens facin 3 gols d'aquesta manera, 2 pilotes que treu el porter en continuació i una pilota que recuperen al seu camp, que la tira llarga, ens guanya l'esquena, després sí que és veritat que la fica a l'esquena, fot un golaç, però crec que després l'equip ha demostrat l'esperit que té i hem intentat fins al final guanyar el partit, ho hem intentat i no ha pogut ser i ens en portem un punt més. Creo que el partido ha sido un partido que no es muy habitual en segunda B, un partido loco, sí, de verdad, porque habíamos trabajado durante la semana precisamente los golpeos a largo de su portero con disputas y continuación y la verdad que no hemos estado bien, que nos han ganado la espalda tanto Adrià como Ramón como Otín, lo habíamos planteado, no nos ha salido bien, sí que es verdad que después Adrià ha metido un gran gol, pero creo que nosotros teníamos que haber sido más contundentes, no lo hemos sido, pero sí que hemos demostrado el espíritu que tiene el equipo luchando hasta el final para intentar ganar el partido y creo que nos llevamos un punto que tal y como ha ido la tarde no es poco. Gerard, què surts? Més content pel punt que heu aconseguit, atenent tal com ha anat el partit, o disgustat per això, per les mancances que ha tingut l'equip, sobretot a la primera mitja? Alguna cosa que hi havies advertit? Crec que han passat moltíssimes coses durant el partit i crec que necessitem hores per pair ben bé què és el que ha passat avui. Hem d'analitzar en profunditat, evidentment, que hem encaixat 4 gols, un equip tan sòlid com el nostre encaixar 4 gols, i també analitzar que hem fet 4 gols fora de casa. Per tant, ha sigut un partit d'aquells que passen, crec, durant l'any alguna vegada. L'any passat ens va passar alguna cosa semblant a València, però vam perdre 3-0 i avui crec que aconseguir un punt no és poc, tal com s'ha ficat la tarda. Gerard, bona nit. Bona nit. Preguntar-te pels canvis, sempre m'interessa saber la decisió a l'hora de fer els canvis. Has donat l'entrada a Alfa i a Quintero, has canviat una mica de la formació d'equip, també el partit segurament ho demanava. Han vist que has passat amb un 4-1-3-2, podríem dir. Quin era l'objectiu d'aquests dos canvis? Sí, doncs mira, la idea evidentment era que volíem guanyar el partit i havíem d'empatar ràpid per poder lluitar per a guanyar el partit i la veritat és que no estàvem sent guanyadors a la part de darrere, per tant, com considerava que no continuaríem sense guanyar, almenys tindre gent dinàmica per quan recuperéssim la pilota poder tindre el que ens han donat els canvis. L'Alfa, que l'estem cuidant molt perquè té problemes a l'isquio i hem de continuar vigilant perquè no peti, però sabia que 40 minuts ens donaria bo a l'espai, el Josimar ens donaria pilota i per tant, quan la pilota l'aconseguíssim recuperar, la tindríem més. Hi ha hagut menys saques de porta allà del seu porter perquè teníem més la pilota, era una mica el que buscàvem i evidentment guanyar el partit i per tant hem intentat aquests 2 canvis i sí que és veritat que el tercer canvi no l'hem fet perquè tenia esperança en fer el 4-5 i llavors sí que hagués fet un canvi per aguantar el 4-5. En les prèvies que sempre fem insisteixes molt en la taula ofensiva també de l'equip, el fet de poder generar oportunitats i les oportunitats que genereu transformar-les en gol. El fet de fer 4 gols avui, o dirà més dels 4 gols que heu rebut de Bechà, però el fet de fer 4 gols avui seria una lectura positiva el fet que en atac pot funcionar. Sí, però al final has de valorar el conjunt, el que fas en atac i el que fas en defensa. Evidentment, 4 gols en un partit a segona B no és habitual, fora de casa doncs menys habitual, però clar, hem encaixat 4 gols i és com hem encaixat els 4 gols, hem d'analitzar ben bé què ha passat. Sí que és veritat, em reitero en què el seu davanter ha fet un gran gol el 2-1 que l'ha ficat a l'esquerra, però hòstia, amb 2 gols que saqui el seu porter, hem d'analitzar, hem de treballar. Felicito l'equip perquè s'ha esforçat i no és fàcil, amb tots els cops que hem rebut, no és fàcil aixecar-te, no és fàcil que et remontin en un minut 2 gols, que empatis a 2 a la jugada següent 3-2, que empatis a 3 i et pitin un penal a la següent jugada o poc més, tornes a empatar a 4, han passat
tantes coses i tantes emocions que crec que s'ha de felicitar l'equip perquè ho ha intentat fins al final i de fet que estava convençut de que faríem el 4-5, crec que ara dubto, ara no sé si ha sigut Alfa o Musa el que ha tingut l'ocasió del 4-5. Bueno, una pena al final no emportar-nos els 3 punts, que era el que veníem a buscar, però hòstia, crec que hem fet moltes coses bé durant el partit, també moltes molt greus, però crec que el còmput general l'equip ha donat tot i per tant els hem de felicitar. La suplència d'Àlex Abristi, aquesta decisió teva, és que el jugador ja portava molts minuts a les cames i li volies donar aquest descans, la suplència de... Sí, a veure, l'Albis al final està fent una molt bona temporada, però nosaltres ja el vam parar a la jornada del Cornellà, que portava 5 partits seguits titular i 2 de Copa del Rei, 4 partits titulars seguits en Lliga, 2 de Copa del Rei, 6, i ara portava 7 seguits titular i potser amb aquesta continuïtat en el joc amb un jugador del seu perfil necessita també poder parar una setmana. Crèiem que precisament havíem treballat els tirs llargs del seu porter, doncs tindre el Noel, que evidentment el Noel és millor jugador amb joc aeri i al final per això ha sigut la suplència de l'Albis, però esperàvem a la segona part ficar-nos per davant i ficar perquè ens donés el control. Sí, les que calguin. Sí. Yo puedo hablar castellano perfectamente, no tengo ningún problema. De hecho he contestado una pregunta en castellano y contestaré tantas como me haga. Y si me hace en inglés y soy capaz de explicarme también. No es un problema de idiomas, es un problema de... No es un problema, sino un poquito de diferencia. Es un compañero de Cataluña Radio, por tanto, siempre hablo en catalán con él y con usted hablaré tantas preguntas como me haga en castellano porque es un idioma como otro. Vale. ¿Alguna pregunta a usted? ¿Cómo? ¿Perdone? Ah, vale. No, pero si es que no es un problema de catalanes y españoles, es un tema de que... Bueno, pero que yo le puedo contestar tantas como quiera en castellano. Caballero, no vamos a entrar en eso. Los entrenadores han dicho que Claro. contesta. Usted me pregunta en castellano, yo le respondo en castellano. Usted me pregunta en inglés y soy capaz de expresarme, le contestaré en inglés. Que si usted tiene algo que preguntar a nuestro entrenador, se lo pregunta y le contesta. No nos está poniendo ningún problema, pero no nos ponga la tesitura de tener que escoger entre un idioma y otro porque nosotros no queremos. Estoy hablando en español, mi compañero te habla en español. ¿Tiene alguna pregunta? Es que creo que está un poco fuera de lugar. Sí lo está. Deje de sacar los problemas a mi entrenador. No, si no me lo saca, le vuelvo a repetir, puedo hablar el castellano perfectamente porque es una lengua que domino, entonces le puedo contestar. Pero es que, a ver, por favor, compañeros están en directo. Si queréis esto me parece que está fuera de lugar. Pero bueno, Gerard, me permets, sisplau. Sí. La jugada del penal. L'has vist clara, has pogut parlar amb els teus jugadors perquè ha estat un moment determinant i podia ser molt mal. Home, jo, a veure, quan vaig veure la designació arbitral, vaig veure que era l'àrbit que ens havia pitat a l'Ebro i per tant va sorprendre que en tan poc temps tornem a jugar un partit a l'Aragó i tornava a arbitrar el mateix àrbit. Era un moment important del partit i els jugadors me comenten que no ha passat res, com tampoc va passar potser res al camp de l'Ebro, però ha tornat a assenyalar penal i per tant en el futur tindrem que veure què és el que passa amb l'Ivan, si és que té algun problema, que no ho crec, però sí que és veritat que en aquestes decisions ell assenyala penal i jo crec que no ho era, així com hauríem d'analitzar també els gols. Jo crec que és un problema ja de com porta l'arbitratge, és que és una caixa de bombes, pot sortir cap a qualsevol costat. Penses que et pitarà falta a favor, no te la pita, penses que et pitarà en contra, no te la pita. Crec que està una mica potser atordit en el partit i la jugada del penal, la veritat, els jugadors me comenten que no ha estat, però jo te dic la veritat, des de la meva posició no ho he pogut veure. Lligant amb això de l'àrbitre, Gerard, us ha molestat algú de la banqueta? Creiem o no hi ha hagut... A mi no sé si ha molestat algú, no sé, no sabria dir-te-ho. A mi segur que no. No, a mi segur que no, però no sé si algú de la banqueta en l'acció del penal ha molestat, no ho sé. Semblava el Jordi, Però és que no ho sé, de veritat, ara després mirarem l'acte, però jo no sé si ha molestat algú, no? A mi segur que no. Gerard, a l'espera que passi demà, subdividers. És a dir, que és tècnic dormir obliders, no fas aquesta cara. Sí, és una notícia, és la conseqüència de fer les coses bé durant 13 partits i jugar els primers de la jornada. De moment
doncs anem els primers, a veure què passa demà. L'Hèrcules té un partit difícil al COE, molt difícil, i el Villarreal té un partit molt difícil amb l'Espanyol. Veurem com va la jornada i un punt més i a preparar lo de Sabadell.